sort coneixem aquestes piles. Però després d'estar investigant, hem descobert que amb unes simples llimones de casa nostra podem fabricar una pila. Una pila és un aparell basat en una reacció química per produir un voltatge. Intervenen dues substàncies, una que perd electrons, que és el pol negatiu, l'ànode, i l'altra que tendeix a guanyar electrons, que és el pol positiu, el càtode. S'han d'introduir dins un electròlit i s'han de connectar mitjançant un cable elèctric per que es comencin a moure els electrons. Els electrons viatjaran del pol negatiu al pol positiu pel cable. En la nostra pila volem intentar encendre un led vermell que necessita aproximadament 1,7 volts per lluir. Ens posem a fer feina! Ens posem a fer feina! Inicialment fan rodar la llimona per alliberar el suc del seu interior. Aquest suc és un potent electròlit perquè és molt àcid. Col·locar un clau de coure que serà el pol positiu a la nostra pila i és el càtode i un clau galvanitzat recobert de zinc que serà el pol negatiu i és l'ànode. Mesurem el voltatge i veiem que marca 0,95 volts. Comprovem ara que el connectat LED no s'encén. No oblideu que la pata més curta del LED ha de connectar-se al pol negatiu de la pila i la més llarga al pol positiu, perquè si no, no funcionarà. Sabem que necessita aproximadament 1,6 volts per lluir. Sí, 1,92 volts. En tindreu prou. El voltatge del LED s'ajusta al valor dels funcionaments, per això es bastarà per il·luminar el LED. Veiem que el LED brilla poc perquè les llimones quasi no generen corrent. La pila de llimona produeix electricitat perquè ha convertit energia química en energia elèctrica.